El meu pare, en Josep Cos i Ponsatí, va ser mestre de Port de la Selva, com a mestre interí de la Bisbal i ja en propietat de Colomers, perquè ell no volia estar lluny de casa seva. Però va arribar la guerra i mentre hi havia la guerra ell va ser secretari i va veure que es perdia, el bàndol republicà perdia. Llavors va venir el temps de la retirada. Els militars van anar cap a Llares. Va agafar un autobús que hi havia al poble i un dia a la nit tots els que volien marxar els va acompanyar fins a la frontera i després ells se'n van tornar. En aquell autobús, a part d'altra gent, hi havia els meus avis, la meva mare, van travessar la frontera i van parar al Bolú. En allà sempre explicaven que van fer els primers francs, perquè tots portaven el que van poder de casa seva, hasta gallines i conills, i que van fer una parada a la plaça del Bolú i la gent d'allà els hi va anar comprant, perquè sempre es pensaven que arribarien allà i podien llogar una casa i poder fer la vida normal. Però, esclar, això no va ser. Les dones i els nens els van fer pujar amb un tren i sense dir allà on anaven passant quilòmetres i quilòmetres i ciutats. I llavors els van traslladar a un antic castell de Clermont-sur-Oise. Els homes els van posar cap al camp improvisat en aquells moments argelers, que era la platja, al mes de febrer, i que estaven en un camp de concentració. Llavors el meu pare, que els havia deixat a la frontera, el dia que els hi van dir que ja podien fer la retirada, va travessar els Pirineus. Sempre explicava que es havia parat a esmorzar, perquè ell des de casa seva es havia portat alguna cosa, i va trobar un pastor. Va trobar un pastor, van esmorzar tots dos, en una cama aquí i l'altra a França. I es van desitjar bona sort i cada un va marxar. Va anar seguint a peu fins a Perpinyà, però el van agafar de seguida, els posaven en fila en direcció a Argelers. Va arribar a Argelers i es va trobar amb el que hi havia, que era no res. Per dormir feien un clot a la sorra i
si podien, agafaven canyes i els hi feia de sostre. Molta gent, perquè, esclar, era el mes de febrer, molt de fred, ni metges ni res, per menjar poca cosa, i bueno, van resistir el que van poder. Que encara que el govern francès en aquells moments es va portar molt malament, la gent del poble es va cuidar d'ells, els hi portava menjar. Cada dia es van organitzar la gent i els hi portava menjar, roba, el que fes falta. Per això jo penso que si mires la història es repeteix. Perquè ara mateix, amb el que està passant amb els refugiats, els governs no s'entenen i els deixen de qualsevol manera. En canvi, la gent vol ajudar. Doncs en aquests moments passava el mateix. Després de tot aquest temps molt difícil, en realitat la meva família va tenir sort, perquè el meu pare va estar aquí a Argelers, el meu avi també. El meu avi era d'ofici paperer i es va donar la casualitat que hi va anar el propietari d'una fàbrica a veure si hi havia treballadors i va ser el primer que va sortir del camp de concentració. A Clermont-sur-Oise, doncs la meva mare llavors ja devia tenir uns 17 o 18 anys i llavors el director de la presó un dia que es va passejar per allà i va veure que s'ocupava dels altres nens i li va dir, diu, aquí aniria bé un mestre. Diu, jo en conec un de mestre. I van fer els possibles perquè el meu pare sortís d'Argelers i va anar cap allà i va ser el mestre dels grups de nens que hi havia. Bueno, llavors al final vam poder, per reunir tota la família, vam poder anar a Saint-Girons. I allà el propietari d'aquesta fàbrica tenia una casa, ens la va deixar tot el temps que vam viure allà i gent del poble, doncs, com que jo es veu que vaig néixer, bueno, molt petita i que només tenia pell i os, doncs em van fer la roba per mi i sí, els hi estem molt agraïts. A Saint-Girons hi vam estar fins que jo tenia 9 anys, o sigui, l'any 49. En aquells moments ja començàvem a estar bé. Però, esclar, a França van baixar els alemanys i a l'altra banda de carretera i allà els alemanys van posar la comandatura i vam tenir de veïns els alemans amb els gossos dels alemanys. I quan baixaven és que tothom s'amagava dins de les cases perquè, a veure, anaven contra la persona i els alemans encara reien. Vull dir, són coses que es queden gravades.
Quan ja va ser, o sigui que la guerra amb els alemans es va acabar, per mitjà de l'alcalde van organitzar com una petita escola per als nens fills de refugiats. Ens feien estimar Catalunya, vull dir, aquelles hores que estàvem en l'escola, ens feien viure tot el de Catalunya, els escriptors més importants, ens sabíem poesies, de tant en tant feien petites sortides i vam saber que a Foix feien un homenatge a Pau Casals. O sigui, vam fer com uns treballs sobre Pau Casals. I aleshores, per acabar aquest estudi sobre Pau Casals, va dir, ara anirem a Foix i li portarem un quadern amb el resum de les coses que hem treballat. Vaig ser jo que li vaig regalar l'àlbum que havíem fet i recordo que em va agafar, em va posar la seva falda i em va anar parlant en català. I jo sentint el català parlat per aquell personatge, vull dir, em va emocionar moltíssim, moltíssim. Sí que tenia 9 anys, i aquí a Sant Boi vaig venir al cap d'un any, als 10. En fi, vull dir, amb les 3 llengües, jo vaig arribar aquí i no vaig tenir, naturalment, cap problema d'integració aquí. Els vespres, quan vam tornar de França, vam anar a Girona, a la casa de pagès, doncs, a l'hivern, la llar de foc i després de sopar, doncs sempre sortien coses de la retirada dels camps, de la vida. Per mi era no haver conegut Catalunya només amb la meva imaginació. I bé, a casa se'n parlava sempre. Igual que quan estàvem allà es parlava de Catalunya i de Barcelona, que a mi em semblava que també ja ho havia viscut, però em va durar temps que ho vivia tot el que allà m'havien ensenyat. Perquè, esclar, durant aquells anys jo era francesa. Això s'ha d'haver viscut potser per sentir-ho, però sobretot s'ha de fer comprendre als nens el que és una persona humana. Una persona té d'estar sobre de tot. I tots ens hem d'ajudar uns als altres, no ens podem maltractar. I això, és a base de sortir de l'escola. S'ha de saber els costums, les religions que tenen cada un, s'ha de saber. I així, si ho entens, ho podràs fer. Si no ho entens, no ho faràs mai, et tancaràs sempre. Sembla mentida que no s'aprèn mai, perquè, en fi, aquesta pobra gent ha sortit, però de quina manera, morint, la majoria, i acaben tancats també en uns camps, que ara potser no en diuen camps de concentració, però... I clar, és igual com es van trobar l'any 39. Es pensaven que arribar a França, doncs tot se'ls solucionaria, i es van trobar tancats amb les alambrades tot el vol i amb els que els vigilaven també. I el mes de febrer, jo no sé, van morir molts, però és que no és humà el que els hi va passar. Que
diu que a França es pensaven que n'hi uns milers i es van trobar amb molts milers i que no podien atendre, no? Però va ser massa. I després, per acabar-ho d'arreglar, va venir la Segona Guerra Mundial i bueno, és que els republicans espanyols i els jueus tant els feien igual. Que bueno, que hi ha tota una llista que Déu-n'hi-do. En fi, van ser anys molt difícils. Però esclar, si mirem una mica, hi tornen a haver, per la gent de Síria, per exemple, també són anys dificilíssims i que els altres països no ho puguin parar i ara ni els volen ajudar, vull dir, és que és terrible. És terrible. Hi ha memòries que són molt pitjor que les nostres i aquestes no s'ha fet res. I la gent no parlava de la guerra, que va, no, i semblava, si parlaven d'alguna cosa, de seguida et feien callar, que ningú sentís, que era tabú tot, i va costar, I ara, esclar, diuen sí, la memòria històrica i els que estan enterrats allà en el camí, però ha passat tants anys ja. Jo estic molt agraïda a la gent de Saint-Giron perquè ens va tractar com persones i ens va ajudar moltíssim fer el mateix com persones i mirar-los d'ajudar a trobar feina, a tenir un habitatge, vull dir, perquè això pot passar a qualsevol moment a tothom. Però bueno, s'ha de fer un esforç. No pot ser que els deixin morir de qualsevol manera. Això és terrible. El 22 de desembre 1947. Estimat compatriota. L'atenció que heu tingut als vostres deixebles m'emociona i vinc a donar-vos les gràcies. La presentació de l'àlbum i la redacció de les impressions de la Festa de Foix és deliciosa. Incloc la carta pels estimats petits. Bon Nadal i bon Any Nou. Estimats nens i nenes, quina sorpresa i alegria m'heu donat amb el vostre mot i amb l'àlbum tan preciós i estimable present de Nadal. Record de les festes de Foix a les quals vosaltres assistireu i que tan bé comenteu. El vostre àlbum enriquirà la meva sala museu, que jo en dic del sentiment, perquè conté les coses que jo més estimo. Aquesta sala es troba a la meva casa de la platja de Sant Salvador, barri marítim del meu poble nadiu, el Vendrell, prop de Tarragona, ciutat de la qual el vostre estimat professor us podrà dir coses magnífiques. De tot cor us dono les gràcies de la prova que em doneu del vostre afecte, al qual jo corresponc. Esteu-ne segurs. A tots us desitjo un feliç Nadal i un nou any de bona salut i de forces progressos en els vostres estudis. El vostre Pau Casals Prades.